e agora toca falar de ferramentas sociais para a defensa dos dereitos lingüísticos. Temos con nós a Gurne Gaubeca Erauskin. Ela é natural de Bermeo, estudou Ciencias do Traballo e máis Relacións Laborais e é actualmente a directora do Observatorio dos Dereitos Lingüísticos de Euskadi, Beatokia, e con anterioridade traballou no eido dos dereitos, en particular liderando o camiño dende unha perspectiva feminista e no sindicalismo tanto en Cataluña como Euskadi. Tamén falará Ruth Garandel, que é natural de Barcelona, é abogada e máis política, actualmente é directora da plataforma Per la Llengua dende 2022, foi secretaria de Administración da Función Pública da Generalitat de Cataluña e directora da Escola de Administración Pública de Cataluña, fundou a Asociación de Juristas en Defensa da Lingua Propia no 2003 e exerceu de directora da Escola de Prevención e Seguridade Integral da Universitat Autónoma de Barcelona, na que impartiu clases de Dereito Administrativo. E no 2022 foi tamén galardoada polo Consello da Advocacia Catalana co Premi Agustí Joandó i Rollo pola súa defensa da lingua catalá no ámbito xurídico. Como vedes, persoas con recoñecida experiencia consolidada nos dereitos lingüísticos que nos van falar dende a perspectiva das súas nacións. E máis, doulles a palabra. Primeiro de todo, agradecer a invitación á mesa. É un placer compartir convosco o traballo que facemos en defensa dos dereitos lingüísticos. E, en diante, sentindo moito, terei que proseguir o meu discurso en castellano. Muy bien. Bueno, siento mucho, mi galego no es muy bueno, la verdad, pero bueno, creo que también es una manera de dar visibilidad a nuestras lenguas y bueno, por lo menos hacer el intento de darle valía a nuestras lenguas, ¿sí? Primero de todo os quería traer, bueno, en el Observatorio de Derechos Lingüísticos trabajamos en defensa de los derechos lingüísticos, sobre todo en defensa en cualquier sector, ámbito o público o privado. Defendemos a las ciudadanas y ciudadanos de Euskal Herria para que puedan vivir plenamente en euskera, pero sí que me gustaría, primero de todo, pues traer el mapa de mi país y sí que ver algo que es muy importante: cuál es el estatus que tiene ahora mismo de oficialidad el euskera en nuestro territorio. Como veis, bueno, tenemos la zona 1, que sería Ipar Euskal Herria, que en Ipar Euskal Herria, bueno, como bien sabéis, el Estado francés no solo oprime, sino que niega cualquier derecho lingüístico a nuestros países. Entonces, sí que en este ámbito, pues bueno, no tenemos ningún estatus oficial. Aún así, sí que, bueno, me gustaría traer aquí también la capacidad que tienen la ciudadanía de Ipar Euskal Herria para organizarse socialmente y para reivindicar los derechos lingüísticos. Por ejemplo, pues a la hora de estudiar en euskera, ¿no? Quiero traer, me gustaría mencionar aquí todos esos estudiantes que aún así, teniendo muchas dificultades para estudiar en euskera, deciden seguir en euskera y además pues exámenes como el Brevet o el BAS sí que han conseguido el brevet, por lo menos, que es una especie de selectividad, pues han conseguido que el Estado francés reconozca que puedan hacerlo en euskera. Aún así hay problemas, pero bueno, ha sido un gran paso, ¿no? Y luego también reconocer, bueno, que tenemos la situación de Nafarroa, en la que, bueno, en la zona norte, digamos, es oficial, pero mucha gente no desconoce que en la capital de Nafarroa el euskera no es oficial. Y esto es curioso porque en la capital de Nafarroa se dan los servicios centrales del gobierno de Navarra,
con lo cual no solo se limitan los derechos lingüísticos de la zona de las personas que viven en la zona central o sur, sino que también se ven limitados los derechos lingüísticos que viven en la zona norte de Nafarroa, ¿no? Y además estamos hablando de leyes de los años 80 que ya han quedado muy atrás. Creemos que ya de una vez por todas, y ahí está, los expertos del Consejo de Europa también han dado una recomendación en ese sentido, que ya es hora de eliminar esas barreras y de dar a toda la ciudadanía de Nafarroa la oficialidad del euskera que se merece y reconocer sus derechos lingüísticos. Y luego también, bueno, tendríamos la zona 3, que parece que podemos vivir en euskera y que parece que, que todo está hecho. Y bueno, ya habéis visto cuál es la situación también, un poquito Íñigo Urrutia ya lo ha mencionado. Pero sí que, a mí me gustaría destacar, Carlos sí que ha mencionado, por ejemplo, todo el dinero, la partida que se destina al ámbito cultural o a promover el euskera, pero sí que es verdad que es una promoción, y yo creo que ya debemos pasar de promoción, que debemos hablar de deberes, el deber, y de poner obligaciones legales, porque podemos hacer todas las inversiones que queramos en promover nuestras lenguas, como dicen, de una manera positiva, pero aquí, sobre todo en el ámbito socioeconómico, por ejemplo, es muy importante de establecer unos deberes legales. Y luego, una pequeñita mención también, hay dos zonas pequeñas, y este año también el Consejo de Europa, entre sus recomendaciones, ha dado una recomendación respecto a Treviño, que es esta zona que veis ahí, y solicita al Gobierno de Castilla y al Gobierno español que den informes sobre los pasos que han dado en esta zona respecto a la protección del euskera, que hasta hoy en ningún informe el Estado español ha aportado ningún dato. Entonces, dicho esto, ¿qué hacemos en el Observatorio de Derechos Lingüísticos Behatokia? Digamos que desde en vez de solo esa protección legal, vamos mucho más allá de esa protección actual legal que tenemos. Digamos que al final nosotras reivindicamos que cualquier ciudadano o ciudadana de Euskal Herria tenga el derecho a recibir un servicio público o privado, o un servicio de consumo en euskera, y es eso lo que hacemos mediante un servicio que tenemos que se llama el teléfono del euskera, ¿sí? En el teléfono del euskera cada año, más o menos, este año por ejemplo llevamos unas 1050 incidencias de personas que se quejan, pues eso, que sobre todo suelen ser del ámbito público, pero también del ámbito privado, e incluso de zonas donde el euskera no es oficial. Y esto nos parece muy importante porque la misma Carta Europea sí que se menciona que, aunque por ejemplo en Nafarroa no sea oficial el euskera, sí que eso no exime de que se tengan que tomar medidas en el sentido de la aplicación de la carta, y eso también nos parece importante. Y ¿qué es un poquito lo que hacemos? Pues como hemos dicho ya, haríamos trabajos de protección de la ciudadanía. También nos parece importante, y creo que aquí habéis hablado, de empoderamiento, de visibilización, de influir y sobre todo de provocar cambios. Tenemos ahí los litigios que habéis mencionado, pero nos parece importante también de provocar cambios políticos. Quiero decir, por ejemplo, nos parece importante que cuando en el Parlamento se hable de la ley de derechos de consumidores y usuarios, nuestra entidad va al Parlamento y hace sus aportaciones para que se tengan en cuenta los derechos lingüísticos de las consumidoras de Euskal Herria, por ejemplo. Entonces, nuestro trabajo también es un poquito de lobby, al igual que de plataforma o del Observatorio de Galego.
Y luego también, pues, otro punto a destacar sería el trabajo que hacemos, bueno, de enviar, de los informes que sacamos todos los años, para un poco sociabilizar la situación de los derechos lingüísticos en Euskal Herria, pero también esos toques que damos a Europa, ¿no? Es curioso, pero este año, el año anterior, antes de emitir sus recomendaciones desde Europa, sí que nos solicitaron una reunión, el secretario nos solicitó una reunión porque le llamó la atención y me dijo que alguien de los dos estaba mintiendo. Se refería o el Estado español miente o ustedes mienten. Entonces nos tuvimos que poner un poquito tema a tema y, por ejemplo, era un tema bastante flagrante el de las webs. El Estado español admitía que todas las webs del Estado español, o por lo menos la mayoría, están habilitados en euskera. Y tuvimos que ponernos online pues demostrándoles que eso no es cierto. Y por eso también a la ciudadanía, cuando les animamos a que utilicen el teléfono del euskera, les animamos a eso también, para que vean lo importante que son sus quejas, ¿no? Para que vean que sus quejas tienen recorrido y que van más allá de que no les haga caso el Estado español, ¿sí? Y ¿con qué principales problemas nos encontramos? O ¿qué es lo que, dentro de todas esas quejas, qué es lo que vemos que pasa en Euskal Herria? Pues por una parte vemos que no se adoptan las medidas legales protectoras más contundentes, y esto es la obligatoriedad de conocer el euskera en este caso. Y aquí, por ejemplo, quiero mencionar el caso de, Íñigo antes lo ha mencionado, el caso de los dos policías municipales, pero es curioso que también ha pasado lo mismo en el caso de la Ertzaintza. Las bolsas de trabajo de la Ertzaintza y de policías municipales también se puso como criterio, interpusimos varias quejas porque había muchas personas que se quejaban de que en servicios municipales no tenían ni un mínimo para atender en euskera, y a raíz de eso Eusko Jaurlaritza adoptó la medida de poner en las bolsas de trabajo de Ertzaintza y Policía Local el nivel B2 como requerimiento. Pues esto también lo llevaron a judicatura y lo han echado para atrás. ¿Cuál es la consecuencia de esto? Y es nuestro trabajo también, y uno de los puntos importantes del observatorio, enseñar esto. Pues que el verano pasado y el anterior también hemos recibido llamadas de ayuntamientos que en toda su plantilla en principio funciona en euskera, pero cuando esa plantilla se coge bajas o se coge vacaciones en verano, tiran de esa bolsa de trabajo. ¿Y qué es lo que pasa? Que todos los ayuntamientos piden agentes que sepan euskera. ¿Y qué pasa cuando se acaba la lista de los agentes que saben euskera? Pues que cogen a estas personas que mediante esta sentencia han entrado en esa bolsa de trabajo. Entonces, nuestro trabajo es también visibilizar qué consecuencias tienen todas estas sentencias y qué consecuencias tienen estas decisiones jurídicas. Y luego, entre otras también, nos parece, voy a ir un poquito más rápido, pero que no se adoptan medidas suficientes para habilitar espacios de uso. Por ejemplo, ya he mencionado, pero la ley de consumidores y usuarios en Nafarroa, por ejemplo, no hace ninguna mención respecto a los derechos lingüísticos, y en la comunidad autónoma vasca ha ido en detrimento. La última ley del 23 es peor que la anterior. Luego también, la garantía de derechos lingüísticos se lleva a cabo mediante la realidad sociolingüística, y esto yo creo que, la realidad sociolingüística hay que tenerla en cuenta, pero hay que tenerla en cuenta para darle más al que tiene menos. Quiero decir, la realidad sociolingüística no tiene que valer para decir que en Aramayo, que está en Araba, como su realidad sociolingüística es peor que en Guipúzcoa, hacen falta menos médicos que sepan euskera. ¿Por qué? Porque en principio la persona que acude al médico en Aramayo o en Naizarmazábal tiene el mismo derecho,
por lo cual esas medidas respecto a la realidad sociolingüística nos parece que son discriminatorias. Y luego, por último, pues eso, se realiza la oferta en función de la demanda, y esto, por ejemplo, pues pasa en formación profesional. Tenemos muchas quejas de estudiantes que dicen que no hay oferta en euskera, por lo tanto nos ponemos en contacto con las personas responsables de formación profesional y lo que nos dicen es bueno, es que no hay suficiente demanda. ¿Cómo va a haber demanda si lo que ofreces es en castellano? Pues la gente coge lo que le das, ¿no? Entonces, las quejas un poquito que recibimos también detectamos estos problemas. Y por último, bueno, os traigo aquí unos ejemplos también de lo que pasa. Bueno, algunos son bastante visibles, ¿no? Creo que en vuestras ciudades también. Incluso teníamos algún cartel en el que aparecían el galego y el catalán, pero no el euskera, en una tienda de Donosti. Nos pusimos en contacto con ellas, les dijimos por favor que cambiasen, y me llamaron diciendo que han decidido que para evitar conflictos quitar los carteles. Les es más fácil antes de poner el euskera quitarlo. Y luego nos dicen, para acabar también, muchas veces, y en esas sentencias aparece, ¿no? Se menciona que los criterios que se ponen a favor del euskera o para dar esos servicios en euskera son discriminatorios, y entre otras, ciertos partidos políticos también han mencionado que son discriminatorios con la gente que no vinguda es, sí, que acaba de llegar, o con esos inmigrantes que acaban de llegar, porque pedirles el euskera es discriminatorio. Bueno, pues bien, os quería traer esta respuesta. Esta respuesta es del Departamento de Educación, concretamente de una directora de un centro de aprendizaje, entre ellos de lenguas para personas mayores, donde se les da formación a estas personas, y nosotros pusimos la queja diciendo que toda la información que se les daba a estas personas se hacía en castellano. Pues bien, esta es la respuesta de esa directora, que además de racista, nos parece también que es de un nivel cultural patético. Pero para que veáis un poquito qué contestaciones recibimos desde los poderes públicos, ¿sí? Y luego, esta es la realidad también que sufren las personas que acuden a nosotras, que es: ¿qué quieres? ¿Que te atiendan en euskera? ¿O que te hablen o que te atiendan? O creo que sí, compartimos todos esos casos, ¿no? Y por último también os he puesto aquí, esto es la última respuesta del Decatlón, y es que la ley autonómica actual no contempla ninguna imposición para la cartelería en euskera. Y esto me parece importante porque creo que tenemos ciertas multinacionales que compartimos, Cataluña y Galicia y Euskal Herria, a las que creo que ya es hora de ponerles tareas legales, y creo que hay que cerrarles el espacio, pero también que tenemos que hacer un trabajo conjunto, ¿no? Hablamos mucho de la administración, pero luego también está el espacio privado o el espacio socioeconómico, en el que creo que tenemos los tres observatorios, tenemos mucho trabajo a realizar. Vale, pues un poquito. Bé, moltíssimes gràcies. Parlaré en català perquè em sembla que, després de sentir gallec tot avui, que s'assembla més al català al gallec que no al castellà al gallec, i que em podeu seguir. Per exemple, la paraula queixa és igual, és la mateixa paraula, i recollida és la mateixa paraula, i per tant el faré en català a poc. M'he preparat aquesta intervenció pensant com ho treballem a Plataforma per la Llengua, els drets lingüístics. És l'eix de tota la nostra actuació, perquè la nostra missió com a associació, que som una associació de la societat civil, per tant parlarem de ferramentes socials, és
la nostra associació, el seu objectiu és viure plenament en català. Poder fer tota la vida en català. Aquest és el nostre objectiu, que ara mateix no és possible en cap territori de llengua catalana. O sigui que això, us faig un spoiler, però és així, o sigui, no és possible. Bé, llavors, quines línies de treball fem nosaltres per poder parlar de drets lingüístics i la seva defensa? La primera, el diagnòstic d'allò que està passant de debò, què està passant, com està el català, perquè això no ho estan fent les administracions. És a dir, això ho heu parlat vosaltres amb el gallec, però a Catalunya també passa al País Valencià, passa a Andorra, passa a la Catalunya Nord, passa a Sardenya. Us dic els territoris perquè nosaltres, quan parlem del català, el parlem de tots aquests territoris, de 4 estats, en 4 marcs legals diferents, i per tant nosaltres la tractem com una llengua europea, en diferents nivells d'expansió o d'estar més o menys bé, però en 4 ordenaments jurídics diversos. Per tant, el que avui estem aquí mirant seria el que afectaria a un dels territoris, no? I pensem, per exemple, que tenim Andorra. Andorra és un estat independent que té una sola llengua oficial, però també té problemes. I té els problemes amb el castellà, també. I, doncs bé, saber aquest diagnòstic com és molt important. Per exemple, ara hem fet un estudi a Andorra sobre la situació del català al comerç, i el vam presentar l'altre dia, i no l'havia fet el govern d'Andorra, és a dir, l'hem fet nosaltres. A partir d'ara, Andorra ha fet una llei nova que també hem ajudat nosaltres a fer-la, i a partir d'ara es podrà monitoritzar com pot o no avançar amb una llei i en polítiques públiques en un país independent que té tots els recursos de l'Estat per transformar la situació. És a dir, jo us recomanaria també que seguíssiu l'exemple d'Andorra per donar arguments de com les polítiques públiques i el marc legal pot influir en la recuperació d'una llengua. Bé, per tant, el primer que seria és el diagnòstic. Nosaltres també hem fet, per exemple, vam ser els primers a fer un estudi sobre els patis a les escoles, quina llengua es parlava als patis de les escoles, i aquí m'ha agradat el que ha dit abans el Miguel, que hi ha una litigació estratègica per part dels grups espanyolistes contra les entitats que volen fer actuacions estratègiques a favor de la seu idioma, perquè, per exemple, nosaltres aquest estudi i ara aquest any ens han tornat a fer un altre que hem fet amb els grups dels escoltes, que són els, no sé com es diu en gallec, però els Boy Scouts, sí? Ens van denunciar a l'Agència Espanyola de Protecció de Datos per incomplir les dades de protecció de datos. Sabeu que això dona moltes multes, etc. Vam contestar a aquest requeriment i vam guanyar el cas, però si això ens haguessin aquí aturat, ens haguessin aturat molta de la feina que hem estat fent. De manera que nosaltres amb aquest diagnòstic i donant credibilitat al diagnòstic i fent-ho d'una manera fidedigna i rigorosa, donem eines a la gent i a les institucions perquè sapiguen que hi ha un problema. I ara comença també l'administració, almenys a Catalunya, a començar a investigar també. Un altre és la defensa de la unitat de la llengua. També s'ha parlat aquí del que passava a Astúries, no? Nosaltres, per exemple, a l'Aragó no li diuen català, sinó que li diuen la pau, al català, per fragmentar, però tenim el cas del valencià i el català i les webs dels ministeris que posen valencià i català, que és el mateix idioma, però si tu mires una web, la d'Hisenda, per exemple, la declaració de renda es pot fer en valencià o català com si fossin idiomes diferents. Defensar la unitat de la llengua perquè és important, per un tema de mercat. Si tu pots demostrar que tens un mercat de 10 milions de persones, tu pots parlar amb les empreses i dir, si no treballes aquest mercat, perds uns potencials consumidors que són 10 milions de persones. I també per posicionar-nos a nivell europeu per demanar drets lingüístics com una llengua gran a escala europea. Per tant, tots els parlants ens ajuden a donar aquesta idea d'unitat i de mercat. Després, una altra funció que fem és la de lobby. Nosaltres treballem de lobby, treballem els passadissos, no expliquem el que fem, però aquesta setmana sí que vam explicar que aquesta llei de defensa que heu parlat, que ha sortit aquesta setmana, la nova llei de defensa, aquestes esmenes que van sorgir, l'article 10 i l'article 11, l'hem redactat nosaltres.
És a dir, els nostres tècnics els van redactar, vam parlar amb Junts, Junts el va proposar a Esquerra, Esquerra va proposar al Partit Socialista, es va aprovar al Congrés, del Congrés va anar al Senat, el Senat el van tornar a tombar, va tornar un altre cop al Congrés i es va aprovar aquesta setmana. I això què implica? Sí. Què implica això? Heu parlat de l'article 10, que és que durant tot un assumpte que comenci a Galícia pot acabar al Tribunal Suprem i al Constitucional en gallec, però és que hi ha un altre també, que és l'article 11, que és en qualsevol lloc de tot el territori espanyol, per demostrar que tens, per necessitats de la defensa, pots demanar un traductor al gallec. I per tant guanyes en àmbit jurisdiccional, però guanyes també en àmbit territorial. I aquest és un canvi important. I estic d'acord també amb el que comentava la Cristina de la importància de fer servir les lleis espanyoles com una manera de transformar i aprofitar això. Llavors, què fem nosaltres? Per què vam poder fer això? Perquè tenim una persona que cada dia buida, recoge tot el que es publica de projectes de llei que surten a els diferents parlaments. I d'aquesta manera podem anticipar i parlar amb els partits polítics. Per exemple, aquesta setmana estem treballant, que està a punt de sortir, la nova llei de funció pública de l'Estat. I aquí estem fent esmenes també perquè no passi allò que es deia que va passar amb la llei de contractació, que també va ser una llei de contractació que va anar molt ràpida perquè no estaven aplicant la directiva europea i estaven molt contratemps, etc. I també les clàusules socials podia ser una manera d'entrar, però bé, i ara estem preparant aquí, si teniu partits gallecs que també vulguin entrar-hi, doncs estaria bé. Per exemple, en Compromís nosaltres hem treballat, se sabrà ara, és primícia això, que interposessin un recurs d'inconstitucionalitat contra la llei d'educació i la llei de memòria històrica i la llei d'educació i la llei de televisió del País Valencià, i per tant també parlem amb els partits polítics perquè presentin recursos d'inconstitucionalitat. Per tant, aquesta feina és molt important. Els diputats tenen molta feina a fer i a vegades també donar-los nosaltres una opinió tècnica i fonamentada els permet fer la seva feina més ràpida i per tant fem aquesta feina de lobby. Una altra feina que fem és la de formació, però no tant la formació de l'idioma, sinó la formació en gestió lingüística i en la formació per ser referent lingüístic i en la formació per evitar la submissió lingüística. Hem parlat del supremacisme, que té, per exemple, el castellà i la visió supremacista, però és que nosaltres tenim submissió lingüística perquè estem entrenats en la submissió lingüística. Llavors, treballant des d'aquesta perspectiva i empoderar la gent perquè sàpiga que té drets lingüístics també és molt important la conscienciació. I aquí treballem amb cursos, etc. Fem molta formació ara a administracions, etc. amb aquest tema. Després, una altra cosa que fem és tenir un servei de queixes. El nostre servei de queixes, aquest any ja portem més de 2.400 queixes recollides i el que hem detectat, per exemple, aquest any és que les que es fan referència a l'àmbit de la salut s'han multiplicat exponencialment. La gent, la salut, amb el tema dels metges, etc., m'ha agradat molt la queixa que has explicat tu, tant a l'àmbit públic com a l'àmbit privat. Tenim queixes, per exemple, d'anar a urgències a l'Hospital de Can Ruti i no atendre't perquè demanes que t'atenguin en català, una persona que estava en urgències. O anar a la Dexeus, una persona amb amnèsia, i demanar de poder parlar català i dir-li que no, un metge, trucar als Mossos d'Esquadra perquè vinguessin, perquè estava alterant l'ordre públic, etc. I en l'informe mèdic posar literalment que la persona s'havia comportat de manera grotesca exigiendo ser atendida en espanyol. Però clar, què té d'això de bo? Que tot això queda recollit i que queden proves. I per tant, per aquí, el més important per nosaltres és tenir proves. També donem assessorament a la gent de com han de recollir les seves vulneracions perquè després ho tinguin més fàcil quan anem als tribunals. Després,
Un altre cas que tenim ara és la policia. Amb la policia tenim molts problemes, amb la policia nacional sobretot, i hem detectat que hi ha un patró d'actuació i hem sabut que hi ha una normativa del Ministeri d'Interior que pot sancionar això, però quan hem demanat aquesta normativa ens han dit que és un secret, que és un tema de seguretat d'estat i que no ens la poden donar. Llavors hem demanat al Tribunal de Transparència de l'Estat espanyol i ens ha donat la raó i ha dit que sí, que ens han de donar la normativa. Doncs no l'ha volgut donar igualment al Ministeri i ara estem a l'Audiència Nacional perquè ens donin aquesta normativa. Quan la tinguem la compartirem també per vosaltres perquè sapigueu quina és. Un altre front que tenim és l'activisme. Estem amb aquelles normatives que s'han d'aplicar i no s'apliquen, estem fent activisme. Per exemple, estem fent activisme en els restaurants, a portar gent a demanar la carta en català als restaurants i si no es dona, fer una carta, demanar el full de reclamacions i posar queixes a consum de la Generalitat perquè sancionin. I aquí hem tingut multinacionals que primer en públic han dit que això era... però ara ja han canviat i estan fent les coses en català, com Five Guys i d'altres. Després, un altre que estem treballant és les xarxes socials. Les xarxes socials són molt importants i també fem campanyes i, per exemple, estem fent una campanya que es diu que som radars lingüístics, perquè el paisatge lingüístic, que és un altre àmbit important, doncs la gent ens enviï per Twitter o per la xarxa social que sigui, faci fotos d'allò que veu que està malament, per exemple aquest cartell que deies, i nosaltres d'això ho publicitem, ho expliquem i parlem amb les administracions perquè aconsegueixin els canvis. I d'aquesta manera ens multipliquem en el territori. Per exemple, el País Valencià ha tingut molt impacte en les platges, tota la rotulació de platges i a les Illes Balears també. A les Illes Balears vam tenir tant èxit que no podíem assumir tot el que ens arribava de queixes de la gent de l'espai públic. Després, una altra de les coses que estem fent és la creació de discurs. Per nosaltres la creació de discurs és molt important. I aquí hem començat, fem jornades com aquesta d'avui, per exemple avui estem a Eivissa fent una jornada sobre què podem fer per garantir els drets lingüístics a Eivissa, però per exemple també hem obert una línia de conferències que es diuen semicírculos, i fixeu-vos els 3 que hem fet, que ja és la tercera edició aquest any, són molt grans, convidem a molts polítics, convidem gent de tots els països catalans, convidem la televisió, tothom. Els 3 temes que hem tractat fins ara, el primer va ser el supremacisme, que avui ha sortit. El segon tema va ser la democràcia lingüística i si Espanya era o no era una democràcia lingüística, i com que té l'article 3 de la Constitució no és una democràcia lingüística segons els experts. I el tercer tema, que aquest seria un tema que et preocupa a tu, és la llengua i la identitat. I quins temes triem? Aquells temes que ens parlem en petit comitè però no ens atrevim a dir públicament, perquè el tema passi a ser del domini públic i tothom parli en propietat d'això. I l'altre, finalment, són 10 línies, la desena que fem és l'assessoria. Nosaltres treballem assessorant i creant models de polítiques públiques i clàusules de contractació. Ens presentem nosaltres mateixos a contractacions públiques. Per exemple, a Mallorca hem portat tot el servei de normalització lingüística de Mallorca l'hem portat nosaltres. Inclús Vox va haver de fer que va guanyar les eleccions a Mallorca, al Consell Insular, que és la licitació que ens havien presentat, va haver de fer el certificat de correcta execució del contracte, que havíem fet una bona feina fent això és una cosa que potser ens entenem entre nosaltres, però i llavors també el que estem fent ara és, perquè tenim molts ajuntaments que també ens truquen i els ajuntaments necessiten molt assessorament i tenen a Catalunya, al País Valencià i a les Illes moltes ganes de començar a actuar. Per què a les Illes i al País Valencià? Perquè està governant PP i Vox, però hi ha molts ajuntaments que són de perfil nacionalista,
o socialista o de compromís que volen fer coses. Llavors, aquí, amb aquesta administració, que és la més propera, es poden fer coses. Llavors, nosaltres els assessorem, i a Catalunya està sorgint ara molts ajuntaments que estan fent una regidoria de llengua, només de llengua, i també els estem assessorant. També volen fer els reglaments d'usos lingüístics, que seria l'ordenança, l'equivalent de l'ordenança, i aquí també hem vist que ha començat a venir Hablamos Espanyol i també comença a recórrer, per exemple, a Tordera i altres poblacions, els reglaments d'usos lingüístics. És a dir, que també han arribat a Catalunya en aquest sentit. I estem buscant i assessorant per posar també allò que és possible que no es tombi i que passi el control de legalitat. I estem fent aquesta feina, estem fent una campanya que es diu Implica't per molts municipis, i per tant amb tota aquesta feina pensem que és una tasca, diguéssim, multilateral, la que s'ha de fer per defensar els drets, perquè, com us deia, ja que era l'espoiler que us donava, el català també està en emergència lingüística i cal treballar des de totes bandes, i bé, i moltes gràcies. Ben, eu quería preguntarvos unha cuestión que nos ten abordado nos foros internacionais, como impacta a segunda residencia ou a intrusión dunhas comunidades lingüísticas alleas ás vosa, como impacta, coñezo o caso de Mallorca, se ten algún impacto a traslación de número importante de persoas non falantes das vosas linguas, como impacta cando chegan aos vosos territorios que impacto ten nas vosas comunidades lingüísticas, non? Porque obviamente esas persoas chegan con as demandas e con as necesidades e chocan de cheo cos dereitos lingüísticos das vosas nacións. Bé, a Catalunya, per exemple, està impactant que hi ha molta demanda de cursos en català i el govern de Catalunya no ha posat tots els recursos per fer aquests cursos. I ara mateix hi ha 4.000 persones esperant poder fer formació, però se suposa que és molta més gent la que voldria formació. Llavors, aquí nosaltres el que considerem és que s'ha de garantir l'aprenentatge de la llengua, però sobretot el que nosaltres parlem aquí és de la cohesió social. La llengua vertebradora ha de ser el català, la llengua que permet la cohesió social i la creació de comunitat és el català, i a més tenim estudis que demostren que des d'un punt de vista econòmic les persones, si saben el català, tenen més retribució al llarg de la vida. És a dir, que no saber català és una penalització en la seva carrera professional i en la seva carrera retributiva. I per tant és una injustícia que no puguin tenir aquest dret a conèixer el català. I des d'aquest punt de vista, per tant, parlem dels drets a aprendre el català per poder ser un ciutadà de primera. I això va lligat, per tant, a que la llengua ha de ser útil i necessària per poder parlar de la necessitat d'aquests drets. Això passa a Catalunya, però per exemple a Andorra, que hem fet aquest estudi, els sectors més ben retribuïts, els treballadors quasi bé tots coneixen el català. En canvi, els llocs menys qualificats no es requereix el català, i aquestes persones queden en un cicle més de pobresa respecte als altres. També parlem de que les empreses tenen l'obligació de donar aquesta formació. No és només l'obligació del treballador, és l'obligació de l'organització del treball. I quan es parla d'una obligació d'atenció dels usuaris en català, és una obligació d'atenció de l'empresa, no del treballador, que potser ningú l'ha format. Si no volem penalitzar el treballador, creiem que qui ha de penalitzar-se és l'empresa que no organitza el treball o l'administració
que no organitza el treball per garantir els drets lingüístics de les persones consumidores o dels usuaris de l'administració. Bueno, respecto a Euskal Herria, yo mencionaría que hay dos tipos de personas o colectivos que vienen a vivir a Euskal Herria y con dos situaciones muy diferentes. Y una es, por ejemplo, los parisinos que venden sus casas y están yendo masivamente ahí para Euskal Herria a vivir. ¿Y qué consecuencias tiene eso? Porque esas personas que están llegando ahí para Euskal Herria vienen con una mentalidad, digamos, de macronista respecto a nuestras lenguas, ¿sí? ¿En qué situaciones nos encontramos en Ipar Euskal Herria, por ejemplo, y cómo esas personas que vienen, esas cantidades de personas que vienen con ese no respeto hacia nuestros derechos, cómo está influyendo también a la hora del uso de la lengua o de la necesidad de aprendizaje de la lengua de la gente de Ipar Euskal Herria, ¿no? Y ahí tenemos los datos que a la mañana ha mencionado Íñigo, que dentro de un par de décadas puede que las personas hablantes en Ipar Euskal Herria sean mucho menos de los que lo son actualmente. O sea, en una situación que puede ir mucho a peor, ¿sí? Y luego, por otra parte, yo remarcaría a las personas que vienen por necesidad, ya sea refugiadas o por temas de trabajo a Euskal Herria. Y ahí yo creo que es el Estado español y son las administraciones públicas las primeras que niegan el derecho a aprender euskera y al derecho a vivir en euskera a esas personas. Y estoy hablando no solo del Estado español, sino qué pasa, por ejemplo, con los servicios sociales. Cuando llegan estas personas a Euskal Herria, es muy común, por ejemplo, que se les diga que, ya sabéis que en educación tenemos tres tipos de educativos, el A, el B y el D, pues que se les diga que, que para ellos no matriculéis a vuestros hijos e hijas en el modelo D porque será un problema para vosotros el estudiar una lengua más, centraros en el castellano. Entonces nos encontramos con eso, ¿no? Es muy característico, mira, tuvimos, nosotros entre otras cosas también, hemos dicho que tenemos la línea de defender el derecho a estudiar en euskera, y la última vez era un padre del sur de Nafarroa, donde no es oficial, él es de origen árabe, y nos decía que son doblemente discriminados, ya sea por árabe y ya sea por las estigmatizaciones que tienen, pero además, o por otros muchos problemas que tienen, por ejemplo, a la hora de conseguir la nacionalidad, pero que además a él nadie le había hablado de que existía otro idioma reconocido además por las leyes en Nafarroa. Simplemente lo quitan de su vista y vino a que quería matricular a su hija pequeña en euskera porque su hija mayor, al llegar al instituto, se dio cuenta que había ciertos chavales y chavalas que hablaban en euskera y se interesó y le dijo: a mí, ¿por qué no me apuntaste a estudiar en euskera, ¿no? Entonces, creo que esa también es una realidad que a veces, ¿no? Desde ciertos sectores sí que se pone, la flecha encima de esas personas, de que no aprenden porque no quieren, y yo le daría la vuelta a eso de no acercamos, o nos acerca nuestra lengua, o se ponen muros para que no conozcan nuestras lenguas a esas personas. Sí, quería añadir una cosa, i és que volia afegir una cosa, que és que també hi ha un debat ara a Catalunya sobre el tema de per què canviem la llengua. És a dir, racialitzem la gent segons l'aspecte físic i llavors decidim que li parlem castellà en comptes de parlar català, i li estem dient: tu no ets igual que jo, ets diferent. I clar, comença a haver-hi molta gent que diu: però si jo soc català, per què em parles en castellà? Perquè, no sé, tinc el cabell arrissat, perquè tinc un color de pell diferent, perquè porto un vel. I hi ha tota una campanya de conscienciació i d'activisme en aquest sentit, i nosaltres també
treballem i demanem sobretot als càrrecs polítics que siguin referents lingüístics. Vam tenir un cas del Collboni, que és l'alcalde de Barcelona, que va decidir fer un acte de reconeixement als estudiants dels barris pobres de Barcelona i als estudiants excel·lents, no? I donar-los un homenatge a l'Ajuntament, i els va convidar a l'Ajuntament de Barcelona. I van anar nois i noies i van parlar un noi i una noia en representació de tots, no? I aquest noi i aquesta noia van parlar en català, van fer un discurs explicant i agraint en català. Doncs el Collboni els va parlar en castellà perquè eren pobres de barris pobres. I això és un referent horrorós, no? I llavors també, quan parlava de la formació i de la conscienciació, aquesta submissió lingüística, aquesta idea de que als teus els hi parles com tu i als altres els hi parles una altra cosa. I això també és una actitud a nivell personal que s'ha de canviar. Ben, fanme sinais de que non podemos abrir o debate sentindo moito ao público. Imos xa pechando as xornadas. Moitas grazas, eskerrik asko, moitas gracias, Ruth e Agurne. Sen máis, puximos xa para o seguinte punto, que será o de conclusións. Sí, está. Conclusións ara. Sí. Vale. Marchamos? No, quedamos, porque pode ser un particular. Vale. Ben, tomo eu a palabra. Entendemos que convén encetar un camiño de litigación estratégica defendido polas tres nacións na liña da defensa das nosas linguas, na medida en que temos dende as nosas realidades lingüísticas moi diferentes, temos problemas que si son concomitantes. Convén tamén encetar un camiño de colaboración entre as tres nacións, porque aínda que dado que sufrimos a mesma política lingüística do Estado español, os mesmos poderes que se entrometen, tanto o Poder Judicial, moi especialmente no caso de Euskal Herria, así como o Poder Legislativo, que está nunha fase de recentralización, se que cabía máis recentralización. Entendemos que compre introducir cláusulas lingüísticas en canta a legislación se estea a tramitar. Uns deberes son uns deberes moi ambiciosos, por tanto, pois é moi prolixa a legislación, aí se compre ter unha ollada, enfocar a todo o que está tramitándose. Poñer tarefas, e este é o recollo de Agurne, me parece moi interesante, poñer tarefas legais ás empresas multinacionais, porque efectivamente témolas tamén en todos os nosos territorios, así como compre unha concienciación para combater a sumisión lingüística, e é contestando a unha pregunta tamén que facía antes Nacho, porque o mellor tamén os presuizos os comezamos tendo nós, non? E o que temos é que tumbar esa ollada sumisa. Temos que tirar as primeiras fronteiras que temos que tirar son as nosas propias, porque son a primeira barreira. Compre políticas lingüísticas que tendan á integración e á cohesión social das comunidades inmigrantes. Botar valores fora, moi propio concretamente do goberno galego, foi na leitura destes últimos resultados do IGE de acusar a comunidade inmigrante de interferir na falta de transmisión no uso do galego. Isto efectivamente non podemos permitir isto, porque é culpabilizar un colectivo que non ten culpa ninguna, na medida en que o que compre é medidas activas, políticas lingüísticas para integrar, non para sinalar co dedo. E está claro que iso é o que pretenden algúns, botar valores fora, e facer que non son competencia deles. Non sei se tedes algo máis que engadir.
volia dir que intentaré que aquestes jornades es facin a Catalunya també i que us arribin i que molts estareu convidats. Moltes gràcies.